Prop de 400 persones de les comarques d'Osona, el Moianès i el Lluçanès van desplaçar-se aquest dijous fins a Argelers, a la Catalunya Nord, per mostrar el seu suport a Carles Puigdemont, coincidint amb l'equador de la campanya electoral. Els alcaldes de Vic i Manlleu, Albert Castells i Arnau Rovira, van encapçalar la comitiva i van donar la benvinguda als presents, recordant que el 12 de maig també va de trobar solucions als problemes de les comarques centrals, com les infraestructures i la connectivitat amb la capital del país o el sector agroalimentari, motor econòmic de les nostres comarques. Mireu, aquestes eleccions van de futur, i el futur és dels joves. Els joves cal que ens impliquem en política. Des d'anar a votar, des de tan sols complir amb la democràcia anar a votar, a implicar-nos en un partit o fins a dirigir el país. Som la generació més ben formada i preparada de la nostra història. Ara toca demostrar-ho. Gent del Lluçanès, del Moianès, d'Osona, bona tarda. Aquestes eleccions, el 12M, també van d'una Catalunya central ben connectada i d'un país ben connectat amb infraestructures. Perquè si parlem d'infraestructures, què hem de dir de l'R3, d'un territori que patim després de successius governs del PP i del PSOE de Salvador Illa, una mancança en infraestructures evident. Tot i els avanços dels darrers anys, tot just se'ns promet una infraestructura desdoblada per l'any 2035, que si sumem els retrasos i els incompliments segur que ens anem a la dècada dels anys 40. Totalment inadmissible. Demanem i volem un país ben connectat amb infraestructures, no fins a Vic tan sol, sinó que també hem de mirar a Manlleu i Torelló, fer-lo el capçalera de línia i també connectar-nos amb les comarques del Ripollès i de la Cerdanya i amb el país veí que és França per connectar-nos amb el món. Per la seva banda, la presidenta del Parlament de Catalunya i exalcaldessa de Vic, Anna R., va demanar el vot per poder treballar amb ambició nacional des de Catalunya. Nosaltres també volem un Parlament que, evidentment, les lleis que allà s'aprovin siguin lleis de gran ambició nacional, pensant per i amb Catalunya, i no unes lleis escarrancides que senzillament tinguem por de molestar a Madrid o al PSOE. Per la seva banda, Puigdemont va fer una crida a la participació, conscient de la desafecció política generalitzada, però coneixedor del feu juntaire que són les comarques presents a l'acte. No ens despistem. Us demano, a més, que no permeteu que ningú del vostre entorn es despisti. Cal militar en el vot, més que mai. Fins i tot en el vot a contracor. Ja ho sé que hi ha molta gent que està enfadada, ja ho sabem. Però caram, demanem un petit esforç. Demanem un sacrifici molt petit, que és votar a la urna, posar una papereta que potser no t'acaba de fer el pes. Puigdemont va assegurar que les eleccions d'aquest 12M es decidiran entre dos, ell i el PSC de Salvador Illa. Doneu-nos la força necessària per parar aquest 155 de baixa intensitat que vol aplicar el PSOE i el seu candidat a governador civil, a president de la Generalitat. Perquè no ens enganyem, se li està posant cara de governador civil. En total, 6 autobusos i cotxes particulars van desplaçar-se fins a la Catalunya Nord, on Puigdemont va conversar i fotografiar-se amb la gran majoria dels seus votants.